Dia de Sant Jordi a l'Alt Empordà. Dia en el que estem disposats a compartir sensacions i a sentir i experimentar diferències. Eps, si vols, és clar, la llibertat per triar que mai ens falti. Per cert, què fas per Sant Jordi a l'hora de dinar? Saps que existeix un pastís especial per Sant Jordi? Què t'agradaria explicar-nos de Sant Jordi? Catacrac. Doncs apa, apunta. 656-1970-62. Ens deixes el teu missatge de Sant Jordi en el contestador o, si prefereixes, ens fas un àudio WhatsApp o un WhatsApp Talk. Només si vols, és clar. Tot el que ens arribi ho escoltarem en la selecció especial que estem preparant per Sant Jordi, el dia de Sant Jordi, que aquest any cau en dissabte. Sí, sí, aquest dissabte, Sant Jordi. Després no diguis que no et convidem a la festa.